Bona nit, avui potser us heu trobat aquest petit estant davant l'església de Cardedeu amb motiu del Dia Internacional del Càncer, de mama Onko Baix Montseny, segueix amb la seva tasca per prevenir aquesta malaltia. Ho comentaré també amb ells a l'entrevista. l'altra banda, dissabte va omplir-se el seu per retre homenatge a Ovidi Molló. Les actuacions d'artistes locals i de cantautors de renom d'arreu dels països catalans van fer reviure les cançons d'Ovidi 20 anys després de la seva mort. I l'esport que és notícia avui és el horseball. El Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu ha guanyat el Campionat d'Europa. També comentarem l'inici de la Lliga Catalana que ha començat aquest cap de setmana a l'Ípica Cantram. Tot i això i molt més, avui al Cardedeu Informatiu. Comencem. Cada cop aconseguim trencar més el tabú que suposa parlar del càncer i tan familiars com malalts n'expliquen experiències i vivències personals. Això passa en bona mesura gràcies a entitats com Oncocardadeu baix Montseny, que no només informen sobre el càncer, sinó que també actuen com a grups d'ajuda. Avui, Dia Internacional del càncer de mama, l'associació ha sortit al carrer per impulsar el seu projecte. Avui era el dia. Han informat sobre la malaltia, han intercanviat experiències amb malalts i han recaptat fons venent loteria de Nadal. En el dia contra el càncer de mama, l'entitat Onco Cardedeu Baix Montseny, que dona assistència a malalts i familiars, ha sortit al carrer per donar visibilitat a la malaltia i alhora poder garantir les teràpies gratuïtes que ofereixen els seus socis, com ara reflexologia o reiki. Diuen que són cada cop més les persones que acudeixen a l'associació en busca d'informació i, sobretot, de reconfort. Realment es nota que hi ha un augment de gent que té càncer, cada vegada va venir més gent doncs, a preguntar, potser a la gent encara els hi costa una mica vindre, perquè la gent pensa... Un... Jo crec que hi ha gent que pensa que només parlarem sobre la malaltia quan el que es crea realment és un grup, de... És un grup familiar. No? L'entitat va néixer ara fa 8 anys i des de fa uns mesos la seva tasca com a grup d'ajuda mútua s'ha estès més enllà de Cardedeu i ha arribat a poblacions veïnes. Bé, doncs nosaltres des del Cardedeu Informatiu també ens hem col·locat al Llacet Rosa per rebre a l'Eva Antoni. Moltes gràcies per ser aquí i per tractar d'avui doncs, aquesta temàtica del, de la lluita contra, contra el càncer de mamat. Tu com a representació de l'associació Onco Cardedeu. Baix Montseny. Abans de... Vèiem avui eh, això, l'actuació que, que heu realitzat avui als carrers, però ja fa setmanes que hi treballeu i una de les activitats que heu dut a terme és unes xerrades que avui també heu dut a l'Inès del Vallès per treballar la prevenció d'aquesta malaltia. Eh, sé que és una pregunta complicada, però quina seria la clau per prevenir aquesta malaltia? Bueno, una mica la clau era, és, és observar-se, sobretot, i en, és fer prevenció a nivell mèdic. Des, bueno, poder anar a fer algun a fer prevenció d'anàlisis, tot aquest tema, i la forma més econòmica i que més val la pena, sobretot en el càncer de, de pit, és la palpació, o sigui, l'autoexplorar-se un mateix. També treballeu eh, el concepte de l'alimentació. M'agradaria que ens expliquessis una mica quin lligam té l'alimentació amb, amb la prevenció del càncer i el treball que esteu fent eh, per, per portar aquesta conscienciació a les escoles, als nens i nenes. Bueno, una bona alimentació no només afecta el càncer, sinó la resta de malalties. Per tant, eh, és adequat portar una bona alimentació. Eh, la, que es, la que més s'està es, es, es promoguent és la dieta mediterrània, que és variada, amb poca quantitat i una mica de tot. I llavors, amb els nens el que s'ha anat treballant també és aquest tema i en concret la fruita i la verdura perquè és com el que a vegades costa més que mengin i és el que es promou una mica amb els nens. Parlem una mica ara doncs, de, de, de l'acte o de la iniciativa que heu fet avui a peu de, a peu de carrer. Um, es comenta més uh, això, a peu d'asfalt, diguéssim, uh, el càncer de mama i, i aquesta lluita existent? Sí, sí que es, es comenta i això ja es nota, no? I sí que és veritat que veus que la gent, quan ja vas amb la guardioleta i... Ah, sí, sí, i poc o molt tothom col·labora perquè tothom té algú afectat, eh? tothom et diu el mateix. Qui no té algú a la família afectat, no? I llavors és com un tema que arriba molt. I estem aconseguint que, que deixi de ser un tema tabú o encara ens queda...? Jo crec que encara queda, tot i que és veritat que cada cop es parla més obertament, no? Però potser a vegades no s'acaba de dir la, mà, la paraula perquè encara és càncer igual a mort i encara i no és, no és, sí que hi ha casos per desgràcia que sí, però no sempre. Llavors, bueno, s'ha d'anar treballant perquè es pugui parlar de, del que és la malaltia. I no només que, que en parli la societat en general, sinó també que, que en comencin a parlar els mateixos casos no, d'afectats per aquesta malaltia. Sí. Com, com relacionem aquest fet de d'explicar-ho i compartir amb, amb la tasca que, que feu vosaltres des d'Onco? bueno, pues poder pues, donar aquest suport a vegades quan es necessita, doncs, ostres, no sé com explicar-li al meu fill exactament què, pas, que, que és el que tinc o com, com ho treballo. Llavors, entre entram el grup a vegades, es pot, un, un o l'altre et dona alguna idea i llavors sempre es pot treballar una mica millor. Llavors, és aquest acompanyament que a vegades necessites com a, com a, com a malalt que estàs algú que t'escolti, et recolzi i et dongui ajuda quan la, quan la necessites. I aquest recolzament cada cop és, és més sol·licitat, no? Ens comentaves aquest matí que això que cada vegada se apropen més persones amb, amb casos de malaltia de càncer um, que reclamen, per dir-ho així, de, de, la vostra ajuda, no? Sí, la veritat és que sí, que van arribant més, llavors una mica els serveis que es van donant són per tothom i el grup fa també una bona tasca. I quin és el perfil que més destaca? Ens el podem imaginar en tal dia com dona, com avui? Dona amb càncer de pit, majoritàriament, tot i que hi ha altres tipus de càncer, però el que més tenim és aquest. I actualment, dones de 40, 40 i... són les que estan arribant en aquests moments. I això fa que la lluita o la conscienciació sigui un tema de dones? O veiem que l'home també s'implica en aquesta... L'home també s'implica, sí que és veritat que quan tu demanes a l'home també és com a vegades més receptiu, no? O sigui que l'home també s'implica. I en alguns casos també és la mateixa família o la mateixa parella que et demana l'ajuda, no només la persona afectada. Parlem cinc, cinc cas ja per, per acabar, uh, més enllà d'aquesta doncs, gran tasca que feu des d'Onco. Uh, quins són els reptes o els propers les iniciatives que teniu? Perquè crec que també ens, ens, has comentat doncs, que us voleu estendre més enllà de Cardedeu fins a arribar a Llina, Sant Pere... O... Bueno, Bé, una mica, de moment, en aquests moments estem donant els serveis al 100% aquí a Cardedeu, i a Llinars ja estem donant serveis a nivell més individual, a nivell de psicologia, a nivell de fisioteràpia, a Llinars, això sí que ja ho estem fent, i una mica és poder donar suport a lo que és les, lo més, pro, els pobles més propers, no? perquè ja de fet tenim usuaris d'aquests altres pobles. Llavors, estem a Cardedeu, Llinar, Sant Antoni, Sant Pere i Cànovas per proximitat, perquè és, era la demanda que anaven tenint. Una Us. mica això. Eva, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu. A vosaltres. I per aquesta tasca que feu en dies com avui i a la resta de l'any. Sí. <laughs> Gràcies. Nosaltres canviem de tema perquè l'Ajuntament està treballant per tal que quan arribin els refugiats d'Europa puguin tenir una bona acollida. De moment s'ha fet una crida per tal que els ciutadans que vulguin diguin com hi podrien col·laborar. De tota manera, des de la Regidoria d'Acció Social es queixen que els falta informació per poder organitzar i coordinar. L'Ajuntament ha activat un formulari a internet per tal de tenir un registre de tots els ciutadans que vulguin oferir la seva ajuda quan arribin els refugiats. A part de les dades personals, cal especificar-hi el tipus d'ajut que s'ofereix. La primera acollida es farà des de Barcelona. En una segona etapa, els refugiats arribaran als municipis sobretot els primers mesos necessitaran doncs, molt acompanyament. No? Si parlem d'infants, doncs, evidentment estaran els seus pares doncs, poder acompanyar els primers dies aquests infants a l'escola per fer una miqueta de, de mediació o de, o, o, de suport a aquestes famílies. Parlem de tramitació de targeta sanitària, visites al metge, etc. Doncs, poder acompanyar aquestes famílies al CAP. L'Ajuntament va aprovar a l'últim ple una moció de la plataforma Stop Mare Nostrum i es va adherir a l'Associació de Municipis Acollidors. Com a Ajuntament també s'està valorant crear una guia d'acollida amb informació general per tal de donar més autonomia als nouvinguts. De tota manera, Laia Muñoz es queixa de la manca d'informació per part de la Generalitat i el govern espanyol. Clar, a l'hora d'organitzar-te, si no saps de quantes persones estàs parlant, si no saps de quins recursos disposaràs, de quan arribaran aquestes persones, clar, mobilitzar tot un grup de persones sense saber ben bé què és, és difícil. També lamenta que els han arribat informacions contradictòries. Sí, no. Amb alguns ajuntaments de la comarca demanaran a la Generalitat que els faci arribar un pla d'acollida base per a aquells municipis amb menys facilitats i recursos en la matèria. De moment, els regidors estan citats a una reunió de formació a Barcelona el pròxim 4 de novembre formal, l'alcalde president. Divendres va ser el Dia Mundial de l'Alimentació i és per això que ens hem fixat en el malbaratament alimentari que hi ha a casa nostra. Els experts alerten que, tot i la crisi, es llença molt menjar i reclamen un pacte de tots els agents implicats en la producció, distribució i consum alimentari per tal de fer-hi front. Llançar menjar és una pràctica més habitual del que pot semblar, ja sigui perquè hem fet una compra excessiva, perquè hem cuinat massa o perquè no sabem aprofitar certs productes frescos. A Catalunya, el pa i els productes frescos, com la fruita i la verdura, són els aliments que més llancem. En total, ens es fem d'unes 750.000 tones de menjar, el que ve a ser el que mengem els catalans en tot un mes. Vivim en un sistema alimentari que no funciona, que no funciona bé, i això ho hem de reformar. Si entre tots plegats no fem un pacte perquè el mobertament arribi a ser quelcom important a l'agenda política, diguem-ne, no podrem fer front a aquesta, a aquesta xacra que tenim en la societat moderna actual que tot i la crisi, diguem, tot i que ha baixat, segueix persistint. Els experts asseguren que les empreses i les administracions es volquen cada cop més en aprofitar els aliments. També apunten que falta una massa crítica contra el malbaratament, però que hi ha moviments internacionals a favor d'un millor aprofitament del menjar que intenten mobilitzar la societat per fer front a aquest problema de caire social, econòmic i ambiental. Avui us volem parlar de la il·lustradora Ingrid Xandri de Cardedeu. Ella és un exemple més de com saber trobar una demanda per poder aplicar la teva vocació. A través de la pintura dona personalitat a espais, fent il·lustracions a gran escala. L'hem visitat mentre treballava a les parets de l'Horta Ecològica de Calcerdà. És cosa verda. L'Ingrid té 22 anys i ha acabat els seus estudis d'il·lustració a l'Escola d'Art i Disseny de Sant Cugat. Ha decidit encaminar la seva trajectòria sota el nom de Pidein, pintura decorativa d'interiors. Aquests dies, però, treballen façanes exteriors a l'horta ecològica de Càlçada. Amb les seves pinzellades dona personalitat i caràcter a l'espai, respectant la imatge corporativa. La intervenció de l'Ingrid va començar després d'una primera fase de disseny on es van establir el posicionament, l'escala i els colors del resultat. Estic redecorant el que seria a nivell estètic i físic l'aspecte d'una empresa perquè des de fora eh, es pugui visualitzar el que ells treballen i el producte en el qual poden eh, servir. En aquest cas hem respectat el seu, la seva imatge corporativa, que són les empremtes de les verdures, i el que hem fet doncs, ha estat fer-ho a nivell eh, gran, a escala gran, L Ingrid parteix de la seva vocació de pintora per respondre una demanda real, oferir il·lustracions de gran format. A nivell de mercat, a part de que a mi m'agrada molt més el que seria la, la pintura, a nivell de mercat és, un, és una cosa que pots oferir eh, i té un nínsul, no? És una cosa que pots comercialitzar pel teu propi compte. Eh, un vinil, tot i ser un vinil de qualitat, o una impressió a, a la paret, a digital, a, eh, pel mateix preu pots tenir a, eh, un, un acabat d'una altra qualitat, no? i totalment personalitzat i únic, exclusiu per tu. Les seves pinzellades també es poden veure al Gòfix Animal, o al Quinetapa, de Cardedeu, a més a més de les llars de particulars que tenen a casa seva un disseny únic plasmat a la paret. Aquest any es commemora en 20 anys de la mort d'Ovidi Montlló. Per això, a Cardedeu li han pogut fer un homenatge i ho han fet amb un gran muntatge, dissabte al vespre, en què hi van participar una vuitantena d'artistes, cantants, actors i músics, que van interpretar peces de l'artista la, la, valencià. El Centre Cultural de Cardedeu s'havia convertit en un bar, un bar on s'hi van trobar un seguit d'amics, músics, cantants, actors, que volien recordar Ovidi Montlló, ara que fa 20 anys que, com diuen, va marxar de vacances. I el van recordar amb les seves pròpies obres. Cançons, poemes i també alguna incursió visual del mateix artista valencià, per aquest bar, aparentment improvisat, i amb un pati de butaques on no hi cabia ningú més, s'hi van poder sentir les veus de Xavier Ripoll, Rosa Vila i Francesc Loqueti, i també la música de Meritxell Janer, Feliu Ventura, Cesc Freixas, les dues formacions corals de Cardedeu, músics de la Vila, i així fins arribar a la vuitantena d'artistes que van participar-hi. Arturo Gaia, acompanyat de tots els assistents, va posar el punt final, emotiu i a la vegada positiu, a aquest homenatge a Ovidi Montlló. Parlem ara d'una nova iniciativa que ha nascut a Cardedeu, un festival que uneix la música i la il·lustració. Aquest diumenge a l'Espai Gastronòmic del Tarambana es faran cinc concerts amb grups diferents i gairebé una vintena d'il·lustracions que posaran imatge a allò que sentin i que vegin que està passant escena a l'escenari. Un festival únic que posa en contacte dues, dues disciplines artístiques ben diferents. La Gemma Capdevila i Ona Mercet, il·lustradores de professió i amants de la música, han creat un nou festival a Cardedeu. El Tarambana serà l'escenari on aquest mateix diumenge podrem gaudir del Flexo Festival, un festival molt especial. Flexo és una trobada entre músics i il·lustradors en el qual aquestes dues expressions artístiques que estan, són molt vigents ara mateix al nostre país doncs es troben i, i creen un, un resultat final entre les dues, únic i, i repetible. El festival es farà durant tot el dia. Començarà a dos quarts d'onze del matí, amb Pol Cruells. Seguidament, sense salt, seguirà amb el matí musical. Al migdia es descansarà i a la tarda seguirà amb més concerts. A les cinc de la tarda serà el torn de Guillem Roma, a dos quarts de set, de Senyor Smith, i acabarà la jornada a les vuit del vespre amb Nyandú. Aquest festival té especial que posa en contacte i fomenta el contacte, bàsicament, entre dues disciplines que creiem que normalment no... no no juguen prou entre elles mateixes, que són la música i la il·lustració. I intenta crear com un un, un resultat i un producte únic que surti només d'allò d'aquell moment i, i a través de, de, dels dos arts. Intentem també que hi hagi com un intercanvi molt directe entre la feina dels il·lustradors i la feina dels, dels músics, perquè a part de que la feina dels il·lustradors és una feina que normalment queda com reclosa en un, en un espai, en un, en un taller, sí, i ningú sap què, què fan els il·lustradors allà i només veuen el producte final. I és una oportunitat com per veure com treballen, com desenvolupen la seva feina, i a més a més, és com retroalimenta, no? Perquè els músics després fan ús d'aquestes imatges per fer promoció dels concerts, de les gires, dels discs i això, i els il·lustradors doncs, doncs es veuen recompensats que, que els, els músics fan com, com promoció de la seva feina. La música influència molt en el treball que s'executa. Si una música és més enèrgica o menys, o més tranquil·la, el dibuix canviarà serà molt diferent i per tant en aquest dia serà molt especial el que es produeixi perquè serà un, una interpretació única i repetible de, de les emocions que haurà viscut l'il·lustrador en aquell, aquell dia. Un dels propòsits del festival també és deslliurar una mica la, la cultura d'aquesta necessitat que tenim de posar un valor en, en moneda no? que és com super fred, super calculat i, i en realitat hi ha, més, hi ha alguna cosa més enllà d'això no? I, i la mateixa cultura pot ser canviada per altra cultura i és la idea del festival també, que els músics es veuen recompensats per la feina dels il·lustradors i a la inversa, els il·lustradors per la feina dels músics. Que la gent pot entrar lliurement sense necessitat de pagar res, serà que la gent podrà deixar el que cregui convenient segons el que hagi viscut aquell dia. Què tal? Sóc el Nando dels Nyandú, ens veiem el 25 d'octubre a Cardedeu, al Tarambana, Festival Flexo, Música i Il·lustració. Nosaltres hi posarem la música perquè dibuixar... no, no gaire. Ens veiem! El Club d'Equitació Esportiva Cardedeu ha guanyat el Campionat d'Europa de Horsbol. L'equip masculí aconsegueix així la seva quarta Copa Europea. Per la seva banda, l'equip femení va quedar quart en la seva categoria. El Cardedeu s'ha proclamat campió d'Europa de Horsbol en la competició que s'ha disputat aquest cap de setmana a Alemany, a França. És la quarta vegada que el club d'equitació esportiva Cardedeu aconsegueix el títol. Després de vèncer el millor equip francès, l'Arles, per 9 a 2, i el quinta de Figueira, primers de Portugal, per 8 a 4, la final va ser contra un altre equip català, el Malla. Els de Cardedeu els van vèncer per 8 a 5 en un partit que ja pràcticament va quedar sentenciat a la primera part. Malgrat la victòria, assolir l'objectiu aquest any va ser més complicat. Perquè no érem preferits, el campionat d'Espanya ens havia guanyat, aquests els de Malla ens havien guanyat, ens tocava contra els primers de cada país, vull dir, un any dels complicats. També és el primer any que hi ha més equips, hi ha el primer i segon de cada país, els altres anys només hi havia el primer, dir, això vol dir doblar els equips i és la meitat de prioritats. Tot i així ens en vam sortir. No va ser tan fàcil com altres anys, tot i que ens va sortir bé, però van lluitar una mica més d'esforç. Esforç que es va veure recompensat també més tard, quan un dels membres de l'equip, Gil Carbonés, va ser proclamat millor jugador de Horsball 2015. Ara l'equip se centrarà en la Lliga Catalana, que comença aquest cap de setmana, amb aspiracions de poder classificar-se per la Lliga Espanyola. Pel que fa a l'equip femení, van aconseguir quedar quartes en vèncer l'ACCGT. La veritat és que ja va anar millor del que ens esperàvem, perquè bueno, vam tenir uns canvis a l'equip i, i tot i això doncs, crec que hem fet bon resultat. Vam quedar quartes, però estem molt contentes. I bueno, ara, de moment, a seguir per aquest camí. I si es pot ser, millorar. Ara les noies treballaran fort per aconseguir pujar al podi. De moment, però, el primer repte que tenen és també la Lliga Catalana. I no canviem d'esport perquè aquest diumenge ha començat la Lliga Catalana de Horsball a Can Tram. La categoria sub-14 ha donat el tret de sortida a la competició en un partit que s'han endut els locals. Els nois i noies de l'equip sub-14 de Horsball han estat el primer grup del club d'equitació esportiva de Cardedeu en debutar a la Lliga i ho han fet amb una victòria contundent contra l'Esparreguera per 6 gols a 3. A banda del sub-14, sis grups cartadeuencs més competeixen a la Lliga Catalana, entre ells l'equip de primera divisió vigent campió de la Lliga. Tot i això, els jugadors no es confien i veuen aquesta categoria més complicada que en edicions anteriors. Bé, bueno, la categoria que anys enrere hi havia molta diferència, tres equips els que anaven a davant i més o menys sabia que aquests tres equips guanyaran la Lliga. Aquest any està molt igualat tot. Han anat pujant nanos del planter, vull dir, els altres equips, han anat, hi ha molta més rivalitat a la primera divisió. L'equip de primera divisió es proposa classificar-se pel campionat d'Espanya, on hi competeixen els tres primers de cada autonomia, i poder competir també al campionat d'Europa, del que també en són actuals campions. La, la patinadora cardadeuenca Laura Esbrí ha quedat cinquena en la seva categoria a l'Open d'Holanda sobre gel i cinquena també a la marató de Pamplona sobre rodes, coneguda com la marató més dura del món. A l'Open d'Amsterdam, competició internacional de patinatge sobre gel, els esportistes realitzen diverses sèries que els permeten classificar-se. Després de superar les finals de 500 i 1.000 metres, la cardadauenca Laura Esbrí va aconseguir la cinquena plaça a la superfinal de la categoria sènior. Molt contenta de, dels resultats i vaig millorar el temps en totes les proves. Llavors era l'objectiu que estava marcat, per tant, me'n vaig satisfeta ella. Això amb la dificultat d'entrenar a una pista, la del camp del Barça, on les condicions del gel no són les òptimes i, per tant, no pot córrer a les velocitats a què competeix. Esbrí combina el patinatge sobre gel amb el de rodes pel Club Patinatge Cardedeu. També en aquesta modalitat ha aconseguit bons resultats, cinquena en la Marató Pamplona-Puente la Reina, considerada la marató més dura del món. Bueno, és un esport amb el que hi porto molts anys i llavors és com que ara em començo, començo a veure els resultats de tota la feina feta. Llavors, de moment sí que m'agradaria no deixar-ho i seguir a tope. És un esport que costa molt fer a mitges perquè sí que pots seguir patinant encara que no estiguis entrenant tant, però llavors no pots competir al mateix nivell. Ara entrena per millorar el resultat al Campionat d'Espanya de circuit i per poder competir a la Copa d'Europa sobre gel. Això li permetria també ser considerada esportista d'elit, fet que li facilitaria conciliar els entrenaments amb la carrera que està cursant, física. us deixem amb un reportatge més ampliat de Laura Esbrí en la disciplina de patinatge i seguidament del, rep del reportatge esportiu un nou capítol de batalletes dedicat a la tèxtil race. I abans de marxar, una nova recomanació cultural per aquesta setmana. Dimecres, al festival Un munt de mots, el festival de narració oral de contes passa per Cardedeu. Pablo Albo farà una sessió de contes al Pla de la Calma i així comença de retruc també el cicle de divendres de, conte, de contes al mateix espai. Tornem dijous amb més notícies en directe. Bona nit. Bona nit.